Moltes gràcies, síndic. Jo també vull, en primer lloc, agrair que se'ns hagués convidat aquí i una vegada més tenir el plaer de poder compartir amb el lobby, com han dit, amb el lobby aranesista, diputats del Parlament de Catalunya, poder venir aquí i expressar el nostre sentiment, que és un sentiment al costat de tots els aranesos. Perquè permetin fer una confidència. Quan se'n va demanar a mi que fos la relatora d'aquesta llei, és a dir, la que portés una mica la coordinació de tots els ponents de la llei, mai m'hagués pensat que el debat no només duraria durant i mentre confegíem aquesta llei, sinó que un any després encara debatríem sobre aquesta llei i espero i desitjo que l'any que ve encara tornem a debatre i tornem a parlar d'aquesta llei, espero que en positiu. Per tant, per mi ha estat una satisfacció, com no pot ser d'una altra manera, perquè a més jo no soc filòloga, sinó que soc economista i per tant poden entendre que de lleis, de llengües, en sé molt poc. Però sí he après que aquí darrere hi ha un sentiment, com s'ha dit, hi ha un territori i a més el que vull dir és que vam fer i vam tenir la gran intel·ligència impulsada, i ho vull dir des d'aquí pel que llavors era vicepresident, en Josep Lluís Carot, la gran intel·ligència de fer una llei molt potent, perquè és una llei molt potent, és una llei que va molt lluny perquè depassa fronteres i a més és una llei moderna. Per tant, jo sí tinc la teoria de per què han fet aquest recurs. Jo crec que des de les Espanyes veuen que els gairebé 2.000 aranesos que parlen l'aranès són tan valents i són tan forts que fins i tot poden tenir aquesta força de fer desaparèixer el castellà. I suposo que això és una cosa que els deu fer molta por i deuen dir anem a blindar el castellà, que no sigui cosa que des de l'Aran ens facin fora en aquell territori on hi anem de tant en quant a esquiar o hi anem de tant en quant a fer vacances. Per tant, jo el que voldria dir, i també deixi'm dir unes paraules, vull citar Amplà. Amplà ens deia: el més semblant a un espanyol de dretes és un espanyol d'esquerres. A l'hora d'atacar l'autonomia de Catalunya està clar que tot i els matisos existeix una unitat d'acció en la universal. Per tant, com no s'havia de presentar aquest recurs? Però és que aquest recurs té història. Aquest recurs porta la història del recurs que es va presentar en contra de l'Estatut d'Autonomia i per tant també la resposta també atacar el terme preferent. Abans d'aprovar aquesta llei ja es va fer el gest d'enviar la llei al Consell de Garanties també com a instrument per entorpir l'acció del Parlament en aquells moments, no? I el Consell de Garanties va parlar clar i va dir aquests diputats o aquest Parlament ha fet una llei amb una voluntat molt clara. L'objectiu i la voluntat de ficar preferent amb aquesta llei era justament promoure i fomentar una llengua pròpia i oficial que ho és en un territori en què és minoritària. Per tant, la voluntat era clara i així ho va dir el Consell de Garanties, així ho va dictaminar i és més, fins i tot que jo ho he portat el dictamen que va fer el Consell de Garanties perquè crec que és el nostre Tribunal Constitucional català i per tant hem de donar-li la validesa que té. I ens deia fins i tot que el terme preferent no vol dir ni que exclogui ni que elimini altres llengües, simplement que fiquem endavant aquella llengua que és minoritària perquè el que volem és fomentar i promoure justament aquesta llengua. Per tant, està clar quin és el sentiment. Està clar que una vegada més des d'Espanya el que han fet és deslegitimar el Parlament de Catalunya, perquè és això el que han fet, deslegitimar la nostra autonomia, el nostre Parlament. Per tant, una vegada més el que han fet és reduir o minvar el caràcter democràtic. Per tant, és un error, crec que és un error l'haver presentat aquest recurs. Un recurs que segurament s'ha presentat, com han dit, per fer, és aquesta forma de fer, anem presentant recursos d'allò que ens diu el Tribunal Constitucional, anem tirant endavant, però en definitiva sense pensar en els seus ciutadans i sense pensar en allò que es fa. Jo el que voldria dir és que amb aquesta llei ens hem adequat a un marc legal, per tant sortit de la sobirania catalana, i per tant el que s'ha de fer en aquests moments està clar, és tirar endavant aquesta llei.
perquè aquesta llei no només parla de preferent, parla d'altres instruments molt potents, parla d'un institut d'estudis aranesos que correspon amb el que seria l'autoritat lingüística i per tant doncs, una eina molt potent per tirar endavant. Tirar endavant l'aranès a l'escola, com s'ha anat fent, perquè ja ho estan fent a l'Aran, tirant endavant aquesta llengua. Per tant, seguim la feina feta. Amb això vull dir que la llei no només és el preferent, hi ha molt més, i el que s'ha de fer és aplicar-lo i per tant, ser forts i tirar endavant. Jo crec que el fet d'aquest recurs ha de servir fins i tot com un revulsiu en el sentit d'anar a sumar més gent a la causa, perquè això es fa visible aquesta situació injusta, perquè és una situació injusta. Per tant, sumar més gent a la causa i a més una llei que Occitània ha aplaudit. Occitània, no només a Catalunya sinó fora de Catalunya, ha aplaudit. Per tant, aprofitem aquesta força, aprofitem què representa aquesta llei perquè per molt que ens diguin que s'ha d'aturar, no s'aturi, perquè aquesta llengua ha de sorgir dels seus ciutadans i el poder desenvolupar aquesta llei ha de sorgir dels seus ciutadans. Per tant, demanaríem, i jo crec que aquesta és la voluntat del govern actual, perquè així es va aprovar l'altre dia amb una resolució al Parlament, que s'avanci, que s'apliqui tot el que ens diu la llei i per tant tirar endavant. Jo el que diria és que auguro que l'aranès no morirà, jo estic convençudíssima, i a més jo crec que amb el lobby que tenen amb aquesta taula tenen uns adeptes i unes persones que sempre estaran amb tots vostès, perquè la veritat és que hem arribat no només a sentir-nos molt còmodes i molt interessats en una llei, sinó que crec que majoritàriament acabaríem dient que hem arribat a estimar l'Aran i els aranesos a través de la seva llengua, perquè jo ja ho dia en alguna de les intervencions, la llengua aixeca passions, però aquesta jo crec que ha sobrepassat la passió i crec que ho estem demostrant no només venint aquí, no només expressant-nos, sinó portant l'occità aranès a l'Aran allà on anem, perquè allà on anem en parlem, allà on anem parlem que amb orgull amb 7 ponents d'una llei, com torno a repetir, moderna, amb una voluntat de mantenir viva una tradició històrica i de donar als ciutadans allò que tenen com el dret bàsic, que és la seva llengua, i que la puguin mantenir i tirar endavant. Per tant, jo el que crec que s'ha de fer és tenir força, tirar endavant, i ens tenen al seu costat.